Abans d'aturar-nos als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, saludar el nostre company Adrià Requesens i un convidat amb qui volem celebrar, festejar, felicitar i moltes altres coses. Escoltin això. El Premi del Públic és per La Partida, un podcast dedicat als jocs de taula moderns i als jocs de rol que forma part del projecte Podcast City de Ràdio Ciutat de Tarragona. Estima, ja tant que ens heu fotut, eh? Bé, no esperen guanyar aquest premi, no m'he preparat res, però bé, moltíssimes gràcies, sobretot a la Mira, per aquests premis, per donar veu als podcasts en català. Estàvem una mica oblidats por ahí. I res, agrair a molta gent, agrair sobretot al meu equip, al Marc, al Joan, que no ha pogut venir, la Sònia, l'Àlex, l'Uri i l'Albert. També agrair a tothom que ens ha votat, bàsicament, perquè gràcies a ells ja estem aquí. I sé que esteu pensant tots que qui és aquest paio i realment existeix un podcast només de jocs de taula. Sí, existim. Jo crec que hi havia moltes ganes d'expressar que el joc de taula és algo molt sa. Més, i més a una època en què les pantalles sembla que no paren de dividir-nos i separar-nos, seure i estar tots junts i jugar a un joc de taula és una cosa molt bonica. Així que res, que moltíssimes gràcies i ens veiem. Avui estem de celebració pel que té a veure amb la ràdio local del Camp de Tarragona. Ahir es va celebrar la primera edició dels Premis Honor, una iniciativa amb el suport de Catalunya Ràdio que recompensa els millors podcasts fets en català, i el podcast d'una de les emissores participants de Carrer Major va endur-se un d'aquests premis. Ens adorem, com ara bé escoltàvem i com insinuàvem tot just fa uns minuts, als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, Avinguda Roma, número 9, primer A. Allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda, Edu. Doncs sí, com dius, estem... I enhorabona per la part que et toca, també, com a Ràdio Ciutat de Tarragona, eh? Sí, sí, però la felicitació la volem fer extensiva al nostre convidat. Com deies, estem de celebració, l'hem volgut convidar l'endemà mateix d'aquest premi, el premi de La Partida, amb la plataforma de podcast City de Ràdio Ciutat de Tarragona, doncs aquest premi del públic, en la categoria en la qual doncs han participat més de 2.000 projectes en llengua catalana. Per tant, això encara té més mèrit. Per aquest motiu hem volgut convidar i saludem el Jordi Nadal, que és el conductor i el director d'aquest podcast, de La Partida. Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Moltes felicitats. Gràcies. Primer de tot, com us sentiu avui, l'endemà d'aquesta gala? Com ho vau viure i no sé si us ho esperàveu? Bueno, la gala va ser xulíssima. Vam riure, estava supercurrada, vam tenir música. Va venir ara no recordo el nom, Marc Serrat o Jordi Serrat, un humorista boníssim que no recordo el nom, però va estar superguai. Ens ho esperàvem. Ens havíem mig intuït que potser guanyàvem. Llavors era com, ostres, doncs hi haurem d'anar. I al final sí, vam guanyar. Però clar, no ens ho esperàvem gens abans de la trucada. O sigui, com estàs dient, saps? O sigui, un dels finalistes era el podcast d'Oye Polo. O sigui, cada episodi dels seus té les mateixes escoltes que tota la meva temporada junta, pràcticament. És que són espectaculars, sí. Però res, vam donar molt la tabarra i mira. Jordi, posem-nos en context. Tal com dèiem, La Partida és un dels 30 podcasts de Ràdio Ciutat de Tarragona que formen part doncs, de la plataforma de Podcast City, que posa a la ciutadà doncs, les eines, la formació, els recursos i el suport tècnic per tirar endavant doncs, un podcast com el vostre. Explica'ns una mica com va sorgir, com vau conèixer vosaltres la plataforma i com us vau llançar a formar part. Tot va començar al Club Diogenes de Tarragona, que és l'associació de jocs de taula aquí a Tarragona, on ens reunim per quedar a jugar. I vaig proposar, ostres, hem de fer un podcast de jocs de taula. I vaig proposar al grup de jocs de taula, òbviament. I un noi em va dir, ostres, jo estic aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona, que hi ha aquest projecte, Podcast City, i si voleu hi podeu anar i gravar. I jo, hòstia, això és espectacular, és a dir, ens posen micros, ens posen tècnic i no m'he d'encarregar d'editar, o sigui, ja fantàstic. I aquest noi ens va donar el xivatazo de que això existia i altres nois, el Marc, el Joan, sobretot al principi, es van apuntar i a poc a poc es va sumar més participants. Vam afegir dues veus femenines molt necessàries i ara ja som 7 persones, també amb l'Uri i l'Albert. Per tant, apassionats dels jocs de taula des de Club Diògenes, sí. Traslladeu la vostra passió a les zones radiofòniques. Ja porteu 3 temporades a Podcast City, aquí a Ràdio Ciutat de Tarragona. Com valoreu una mica la iniciativa del podcast? Què us ha permès i com ha estat aquest recorregut?
Bueno, jo no era el primer podcast en què participava i tothom que s'ha liat a fer un podcast sempre hi ha el mateix problema, i és que fa molta mandra editar. I això és el que va frenant, és el lastre d'ostres, què edita? Ara no, ja ho vaig fer jo l'últim cop. I en canvi, aquí a Podcast City és com la ràdio. Vens i tal qual surt, tal qual es grava, tens un tècnic que et va ficant la música i sons. I, bueno, i també fica amb cullerada molts cops, que li donen molta vida. I a nosaltres ens ha permès portar un ritme que és impossible que portéssim. Tots som professionals d'altres coses, no ens dediquem a això, per suposat. I, bueno, per un cop a la setmana venim aquí, ens preparem un guió, òbviament, que menys, però és com estar entre amics, ens asseiem, parlem de jocs, que és el que més ens agrada, i la Podcast City s'encarrega de la resta. Escolta una cosa, Jordi, escoltàvem ara tot just un fragment, no?, del Parlament que hi fèieu quan recollíeu aquest guardó, i feies una reflexió que, a més, doncs, deixava alguns somriures, alguns riures que hem pogut fins i tot escoltar per part del públic, en torn de, ostres, i en un podcast de jocs de taula, de què es pot arribar a parlar durant tota una temporada, no una temporada, durant tres temporades? I les que vindran. Pel qui no ho sap, al final el món dels jocs de taula és molt més ric del que sembla. O sigui, cada setmana, constantment estan apareixent jocs nous, i igual que hi ha ressenyadors de pel·lis i de llibres i de tal, doncs comença a aparèixer la figura del ressenyador de jocs de taula. Amb la diferència de que ressenyar un joc de taula és molta feina, perquè en una pel·li te la mires en 2 hores. Un llibre, bueno, un llibre és més feina, però una persona sola a casa seva pot llegir 8 hores i llegir-se'l. Però un joc de taula necessita gent per quedar, per jugar-hi, l'has de comprar, òbviament, congregar-se tots en el mateix moment per jugar. I llavors, per això, des del Club Diògenes és un molt bon lloc per fer això, perquè jo al final dirigeixo, però ve molta gent a parlar de jocs. I parlem de molts jocs que s'estrenen. I hi ha molts jocs fets aquí a Catalunya, moltes editorials, molts autors que en general no es coneixen, però constantment estan sortint jocs de taula. És que el joc és cultura i no para de fer-se jocs nous. I al final això dona molta riquesa al podcast. M'ha agradat molt també escoltar que reivindicaves, no?, el joc de taula per davant de totes les pantalletes i d'aquest estar connectats al mòbil, la videoconsola, l'ordinador, les 24 hores del dia, perquè, per bé o per desgràcia, les noves generacions pugen d'aquesta manera. És més, en moltes ocasions les famílies, quan desitgen el momentet de tranquil·litat, el primer que fan és donar una pantalla a la canalla. Està clar que aquí ens tenen la partida guanyada, perquè una pantalla sempre és molt més atractiva que un joc de taula, de bones a primeres. Però, dit això, si vols passar temps de qualitat amb la teva família, jo crec que no hi ha res millor que un joc de taula. És a dir, jo a vegades m'enfado quan faig reunions familiars i hi ha un moment del dinar-sopar que la gent comença a treure el mòbil i allò, i jo dic, però què és aquesta absurditat? Ens reunim un cop o dos a l'any i de cop esteu començant a treure les pantalles, sisplau, he portat un joc de taula, reunim-nos i juguem-hi, no? Que menys. I a poc a poc estic ficant jocs de taula a la família i ja me'ls demanen, ostres, porta aquell joc de les paraules, porta aquell joc a l'altre, no sé què. I les tardes són molt més èpiques, molt més entretingudes. Tal com dèiem, doncs, d'aquesta trentena de podcast de Podcast City, vosaltres, doncs, heu rebut aquest premi, també entre 2.000 de llengua catalana en aquesta categoria. Què destacaríeu de tot plegat? Perquè, clar, també la importància d'un podcast en llengua catalana, de jugar, suposo, també als jocs de taula en català. Sí. I en aquest sentit, doncs, quins inputs heu començat a recollir des d'ahir? Com? No entenc la pregunta, és a dir, perdona, estic una lliga liat. Quins inputs heu començat a rebre des d'ahir, des que us vam premiar? Ah, vale. Suposo que moltes felicitacions ja, amb tot plegat. Home, per suposat, al final hem arribat a guanyar aquest premi perquè vam moure a tota la gent que juga a jocs de taula, tot el mundillo dels jocs de taula, editors, ressenyadors, influencers, entre moltes cometes, que després em queixen, autors, els vam moure i els vam dir, ei, voteu-nos, que si arribem tindrem més visibilitat, que jo crec que és el que falta una mica als jocs de taula a Espanya, a Catalunya, perquè hi ha altres països que estan molt més valorats i es coneixen molt més, els autors, no és que siguin gent famosa, però són gent coneguda. En canvi, aquí tot és molt desconegut. Jo, a vegades, fas entrevistes editorials molt top i quasi t'ho agraeix, ostres, gràcies per fer-nos l'entrevista, perquè no ho sentiràs mai a la televisió o a la ràdio o als mitjans de comunicació tradicionals.
doncs no hi ha interès encara, suposo. I clar, la gent s'ha volcat moltíssim. Es va volcar moltíssim a votar-nos, és per això que estem aquí. I ara, bueno, totes felicitacions, que ho hem aconseguit. I jo crec que és un premi quasi compartit entre tota aquesta gent, tot el mundillo dels jocs de taula i rol en català. Una manera de, doncs, de sentir-se també representats i també premiats, un premi col·lectiu. Mm. Ja per acabar, després de 3 temporades i amb aquest premi a les mans, quines fites us marqueu per endavant? Ara, complicat guanyar més premis, perquè jo crec que els premis sonors estaran molt més disputats. Aquest era el primer any i jo dic, potser va enganxar una mica contrapeu a la gent o no ho van valorar. Nosaltres vam anar a muerte des del principi. Ostres, fites, continuar, no? Jo crec que la major fita per un podcast que no guanya diners a dia d'avui és no deixar de gravar. I sobretot passar-ho bé, que sigui sempre una manera més d'oci. I això, cada un cop a la setmana ho veig complicat per l'any que ve, però anar quedant regularment i anar jugant. I, ostres, premis ja em sembla com un plus molt plus, eh? Ojalà que vinguin, eh? I jo m'esforçaré per fer-ho millor cada dia i que vingui més gent i donar veu al món dels jocs de taula. Us encoratgem a continuar endavant, a no perdre pistonada en aquesta trajectòria ja de 3 temporades, amb aquests fruits que s'estan recollint i, a més, aquest reconeixement que vingui per part de tots els que són còmplices d'un projecte d'aquestes característiques. Jordi, escolta una cosa. Aquí en aquest programa també tenim el nostre particular joc. És el Trivial de Carrer Major. És joc, però amb branca radiofònica. No sé si t'ho havien explicat. No, la cosa. Doncs mira, ara et faré la pregunta del Trivial. Cada dia a les 4 de la tarda llancem una qüestió que té a veure amb alguna temàtica del camp de Tarragona. Les preguntes del dimarts tenen com a eix vertebrador les xifres. De vegades s'ha d'agafar la calculadora i de vegades no. Ens fan pensar una miqueta i, a més, ens permeten descobrir curiositats del nostre territori. Mira, la pregunta d'avui, que, per cert, la desvelarem just d'aquí a una horeta pel cap baix, és quants anys celebra el Club Gimnàstica Rítmica i Aeroritmic de l'Hospitalet de l'Infant? Opció A, 10 anys. Opció B, 20 anys. O opció C, 30 anys. Gimnàstica rítmica, eh? Hospitalet de l'Infant. Jo dic que té anys, Quina és la resposta que tenia més anys? 30? La resposta més anys diu que 30. 30, llavors dic 30. Dius que 30, d'aquí menys d'una hora sabrem si és la resposta que estem buscant. T'encoratgem també a participar al Trivial de Carrer Major. A tu i a tots els oients que ens estan escoltant ho poden fer fent servir l'etiqueta Coixinet Carrer Major a través de les xarxes socials. I animem de pas, Jordi, no, als oients que escoltin la partida. Bueno, ja de pas. Home, i tant, sí. Si us agraden jocs de taula, escolteu la partida podcast. I tant. Jordi Nadal, conductor del podcast La Partida de Podcast City, gràcies per compartir aquests minutets amb tots nosaltres. Enhorabona pel reconeixement per molts anys. Moltes gràcies a vosaltres. Adrià Recasens, company de Ràdio Ciutat de Tarragona, gràcies també a tu, que acabis de passar un bon dimarts. A reveure. Igualment, adeu.